En Ratma és prodigiós, mai vas tot sol, sempre en sou dos. Ets el millor amic i en comptes d'un en tenim dos. Aquesta és la història d'en Remy, una rata francesa que no té prou en ser rata i en ser francesa que el seu somni és convertir-se en una rata cuinera, com en Jordi Cruz. Però en Remy no està sol, perquè com en Toretto sempre va acompanyat de la seva família. Una família encapçalada pel seu pare Django i el seu germà Emile. Per a la resta de rates sense nom, una cullerada de mel. De mel la sua. A qui no se la sua tant és a la propietària de la casa on viuen els rosegadors, perquè al descobrir que a casa seva hi havia més rates que al Congrés dels Diputats, decideix treure l'escopeta a passejar. Parabum pim-pum, a córrer que se'ns cau la casa al damunt. Tota la família surt per potes. Tota menys en Remy que s'entreté a agafar un llibre de cuina. Un llibre que provoca que es separi del grup, però alhora li salva la vida. Pels que siguin tan friquis com nosaltres, aquesta escena explica amb una bona metàfora tot l'argument de la pel·lícula. Quina bogeria! La bogeria, la bogeria. Però per boig en Remy, que de tant remirar el llibre... avui estic sembrat, Doncs això, de tant tractar el llibre acaba tenint al·lucinacions amb el fantasma de l'autor del tractat, tractant-se ni més ni menys ni més que d'un dels xefs més famosos de París i el preferit del nostre protagonista rosegador, l'Auguste Cousteau. El nostre amic translúcid Cousteau, segurament becari d'en Jordi Cruz, era un gran xef propietari d'un reputat restaurant que va entrar en desgràcia arran de les crítiques d'un dels més ferotges crítics, l'Anton Ego. Sí, el del mem. Paremos la ciudad, sacando un pecho afuera, al puro estilo de la Croix. I memorables són les vistes d'en Remy després de sortir de les clavegueres, perquè guiat pel cuiner fantasma acaba arribant al restaurant ja mencionat, i aquí comença Joc de Cartes. Però no és l'única cosa que comença, perquè també inicia l'aventura del nostre segon protagonista, l'Alfred Linguini. El Linguini és un jove normalet que fa coses de jove normalet, com suplicar per feines amb contractes precaris, gastar-se tot el seu sou en consumicions a l'Apolo i crear podcast sense temàtica concreta. Però concretament, el que millor s'ha fet és liar-la, perquè en menys temps del que tardo jo en plorar al veure Hachiko, el Linguini es carrega una sopa. Però no us preocupeu, que la rata cuinera aconsegueix solucionar la situació sense ser vista. Sembla una pastanaga bullida. Per sort o per desgràcia, arriba l'Skinner, el cap de cuina amb una curiosa similitud a Willem Dafoe, que ja li estava cardant la bronca al Linguini quan la sopa edulcorada és servida als clients. Ai, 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 què passarà? Quina tensió, quin suspens! Com el teu si segueixes mirant vídeos a YouTube en comptes d'estudiar. Doncs ves per on que el plat és tot un èxit, i en comptes d'acomiadar el Linguini deixaran que pugui cuinar sota la tutela de la Colette. I colèric es posa l'Skinner quan veu a l'art. Així doncs, aquesta és capturada i portada a sacrificar a mans del nostre amic Pèl-roig. Però com és una pel·li de Disney i és més raonable fer-se amic d'un rosegador que respectar la normativa sanitària, els dos protagonistes antiespecistes arriben a un pacte. En Remy cuinarà per ell i en Linguini li proporcionarà allotjament i protecció. És acollonant. I segur que us estareu preguntant: com és que l'ésser rata entén a la perfecció a l'ésser humà? Doncs això, amigues i amics, s'anomena efecte charango, que es resumeix bàsicament en ai, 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 jo, anem a fumar-nos el guió. I entre caladeta i caladeta, els dos protagonistes descobreixen una gran amistat. Però per descoberta la que es marca l'Skinner. Perquè mira que resulta que revisant unes cartes s'entera d'un fet que ho pot canviar tot. I de què s'entera, Doncs de que la gent que es subscriu al canal de Te'n Fem 5 cèntims és un 9% més feliç segons un estudi de la Pompeu Fabra. Així que ja saps. Yes, chef. Yes, chef. Yes, chef, ready to go. Sorry, Jeff. No s'entera d'això, tot i que podria, El que descobreix és que en Linguini és fill del Cousteau i que, per tant, és hereu directe del local, fet que entra en conflicte amb els interessos del Lil Willem Dafoe, ja que volia obrir una cadena de menjar congelat. Quina liada de cop. I de cop i volta comença una cursa invisible pel poder. En Dafoe vol treure's de sobre en Linguini, però no pot perquè cada vegada té més fama gràcies a les habilitats del propi Remy. Un Remy que es retroba amb la seva família, que no veu amb ell que està fent i el fan dubtar de les seves creences, deixant-nos moments filosòficos reflexius com aquest. You can't change nature. Change is nature, Dad. The part that we can influence. And it starts when we decide.
Nah, espectacular. És aquesta la millor pel·li de Pixar? Buf, és que existeixen els increïbles, Bé, ho podem debatre als comentaris si voleu. Yes, chef. Yes, chef. Els que sí que volen debatre, però sense paraules, són en Linguini i la Colette, perquè el tracte porta el contacte. Sempre em sento atret pel teu somriure i pel teu cor que m'il·lumina. Escapem-nos d'aquesta immensa foscor, et dono la mà. I amb aquest petó sobre l'aixeta de l'amor. I una altra aixeta que s'obre és la nostra, perquè per fi ens hem fet perfil a l'aixeta.cat. Si creieu que mereixem una mica de suport per crear aquestes peces audiovisuals tan boges i espectaculars, podeu fer-vos mecenes o compartir-ho fortament. Hi ha bones recompenses. Però per bona recompensa la que aconsegueix en Linguini, perquè gràcies a en Remi, com sempre, aconsegueix el certificat i els papers oficials del restaurant, fent fora el petit Skinner. Ja està. Ciao. Tot és molt maco, tot és felicitat, fins que arriba l'Ego, el crític Antonego que diu que visitarà el restaurant i l'Ego d'en Linguini que puja massa i acaba cometent el pitjor error de tots: acomiadar en Remi. No! God, please, no! No! Moment de crisi, moment de depressió, que s'accentua quan arriba l'Anton al restaurant disposat a degustar el menjar, perquè la rata cuinera és capturada pel petit Willem Dafoe. Però no us preocupeu gaire, ja que aquest és el moment clàssic en què en Remi té la seva revelació, descobreix qui és i és alliberat gràcies a la seva família. El problema seriós el tenim dins de la cuina, perquè sembla que com la Bella i l'Eduard, on Duran i Lleida, en Linguini i en Remi no es valen l'un sense l'altre, i el cuiner pel roig li dona una petxusque. Sembla una pastanaga bullida. I per bullir coses ha arribat la rata al restaurant, que bé, no és gaire ben rebuda, però amb un acte de valentia i sinceritat en Linguini explica tota la veritat. Espectacular rima i espectacular venuda que li fan la resta de treballadors del restaurant, tot i que és bastant comprensible. Però no us preocupeu que els rosegadors units mai seran vençuts i tota la família es prepara per cuinar el plat definitiu. Tota la família i la Colette, que ha tornat al restaurant després d'una bona reflexió. I quin plat cuinaran? Doncs no podia ser una altra cosa que ratatouille. Here I come. Oh, here I come. El plat és servit. L'Anton agafa la forquilla, se l'apropa a la boca i... Puro estilo de la Croix. Mamá, mamá, mamá. Mamá, mamá. Tú que abrazaste tu cuerpo a mi casa. Evidentment que li encanta, però quin èxit, quina alegria. L'Ego demana conèixer el xef i li porten cara a cara a en Remi. Després d'explicar-li tot, marxa sense dir una paraula. Ja en podria prendre la Pilar Rahola. Al dia següent surt la crítica, un escrit on s'ho qüestiona tot, replanteja les bases de la cuina i acaba amb una de les millors frases de la pel·li. Not everyone can become a great artist, but a great artist can come from anywhere. Xapó, Antoni, xapó! I xapat acaba el restaurant per raons sanitàries. Una plaga de rates és una plaga de rates. Tot i això, en Remi, en Linguini i la Colette acaben obrint un nou restaurant per a servir a éssers humans i a éssers rosegadors. I fins aquí... Crec que és el primer vídeo que no ens fiquem amb Lleida. Jo crec que ja ens podeu treure la denúncia. XD és broma, però si voleu no ho és. I si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-nos a les xarxes socials, escriure els comentaris que us agradaria que resumíssim. S'intentarà fer el que és poc, no sabem si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins la propera. Xau, xau! Sempre em sento atret pel teu somriure i pel teu cor que